Hola, què tal? Molt bona nit. Sobre el termini d'inscripció per als casals d'estiu municipals. L'Ajuntament i les entitats de lleure educatiu ofereixen aquest any 1.731 places, 41 més que l'any passat. I aquest any, com a novetat, hi haurà dos casals específicament per a joves. Us ho expliquem de seguida, abans d'altres titulars, d'aquest dijous 15 de maig. Els Mossos van detenir el dia 9 de maig el presumpte autor de la punyalada que va ferir una dona a Terrassa. L'agressor va triar la víctima a l'atzar i està imputat per un delicte de lesions. Segons la UGT, la sinistralitat laboral a la comarca ha augmentat un 6% els tres primers mesos de l'any respecte al 2013. L'increment s'atribueix a l'augment de la contractació temporal, que en els últims 4 anys ha pujat un 12%. Dilluns comença la matriculació als cursos intensius d'estiu a l'Escola Oficial d'Idiomes. Els responsables aconsellen anar-hi els primers dies perquè en altres convocatòries alguns grups, com ara els d'anglès, s'han omplert ràpidament. El Club Natació Terrassa comença en derrota a l'eliminatòria pel títol de Lliga de Waterpolo. El conjunt de Dani Nart va perdre ahir contra l'Atlètic Barceloneta per 10-7 en un partit que els mariners van decidir en la primera meitat. Tocarà, doncs, guanyar dissabte. En uns minuts entrarem la crònica d'aquest primer enfrontament de la final del play-off, però l'actualitat d'aquest dijous també ens porta a parlar d'atletisme. A l'octubre es correrà al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Ubac la primera edició de la Vallès Drag Race, una competició que combina el running amb la bicicleta de muntanya. Més a prop, però, ens queda el 22è torneig Ciutat de Terrassa de bàsquet cadet, que comença demà al pavelló de l'Esfèric. Els millors equips de la categoria lluitaran per agafar el relleu del Futbol Club Barcelona. Aquest dissabte s'obre el període d'inscripcions per als casals d'estiu a Terrassa. Aquest any creix l'oferta tant de places com de casals que hi participen. Tots els casals començaran el dia 25 de juny i podran participar infants des dels 3 anys fins als 17. L'Ajuntament de Terrassa i les entitats de lleure educatiu ofereixen aquest any 1.731 places als casals d'estiu, 41 més que l'any passat. En aquesta ocasió són 18 les entitats que hi participen, dues més que el 2013, i organitzen un total de 23 casals, 3 més que en l'anterior edició. Aquest dissabte s'obre el termini d'inscripció. Tots els casals d'estiu començaran el dia 25 de juny i duraran entre 3 setmanes i un mes. Hi podran participar infants des dels 3 anys fins als 17. Aquest 2014, com a novetat, es fan dos casals específicament per joves. Les quotes d'inscripció s'han ajustat al màxim possible. Amb tot, Serveis Socials atorgarà beques a les famílies amb més dificultats. L'eix temàtic dels casals d'aquest estiu, que centrarà totes les activitats, serà Rebel·lió a la granja, en al·lusió a la coneguda novel·la de George Orwell. Amb aquest argument es treballaran dos objectius, l'esperit crític i les eines per a una correcta educació emocional. El Servei de Joventut i Lleure Infantil coordina el projecte de casals d'estiu a la ciutat. Un cop finalitzin, s'organitzaran noves activitats, aquesta vegada amb pernoctació. Hi haurà una vintena de sortides entre colònies, rutes i campaments. La durada variarà entre els 4 i els 14 dies. Aquest programa, el que l'any passat hi van participar més d'un miler d'infants i joves, l'organitzen 16 esplais i agrupaments escoltes de la ciutat. Els Mossos d'Esquadra han detingut un home de 36 anys d'edat, nacionalitat espanyola i veí de la ciutat, per haver presumptament apunyalat una dona al barri del segle XX. La investigació va iniciar-se el passat 5 de maig, quan una veïna que caminava pel carrer va ser abordada per un individu que li va clavar una navalla a l'esquena. L'agressor, que no va arribar a establir cap mena de conversa amb la víctima, va fugir del lloc. Les lesions no van ser d'extrema gravetat i la dona va rebre l'alta el mateix dia, però va necessitar punts de sutura. La policia va descartar des d'un inici que el mòbil de l'agressió fos el robatori o una revenja personal. Els agents van detenir el presumpte agressor el passat 9 de maig i van verificar que l'home ja havia estat detingut durant l'any 2013 per amenaçar una dona amb un ganivet al barri de Can Parellada. L'agressor, que pateix una malaltia mental, està ingressat al servei de psiquiatria d'un centre hospitalari de manera provisional a l'espera que el jutjat que instrueix la causa en dictamini la seva destinació. Les retallades socials i les polítiques públiques d'austeritat, juntament amb la reforma laboral, han suposat un empitjorament de les condicions laborals. Així ho assegura el sindicat UGT, que vincula l'augment de la sinistralitat laboral en l'últim any a l'increment de la contractació temporal provocada per la reforma laboral.
Les dades empitjoren. La sinistralitat laboral del primer trimestre de 2014 al Vallès Occidental ha augmentat un 6% respecte al 2013, segons la UGT. Des del sindicat s'atribueix aquest increment dels accidents a l'augment de la contractació temporal, i és que en els últims 4 anys aquests contractes s'han incrementat un 12%. La contractació indefinida també s'ha recuperat, en aquest cas un 16%. A Terrassa, en concret, la contractació indefinida durant el primer trimestre de 2014 puja fins a 1.640 noves contractacions. La contractació temporal, per altre lloc, supera les 7.000. El nombre d'accidents en baixa a la comarca puja fins un 5,35%. El desglossament d'aquests resultats mostra que els accidents en baixa lleu van pujar un 6,4%, en baixes greus van baixar un 62,5%, i els mortals s'han duplicat, passant d'un mort el 2013 a dos el 2014. UGT Catalunya denuncia que la reforma laboral no ha servit més que per precaritzar encara més les condicions laborals, i les reformes dutes a terme l'únic que fan és empobrir el teixit empresarial i desertitzar polígons industrials de molts territoris. A partir d'avui millora la seguretat viària al voltant del camp de futbol de les Arenes. L'Ajuntament de Terrassa ha fet aquest dijous diferents actuacions al carrer Ordal amb l'objectiu de reduir la velocitat dels vehicles i protegir la seguretat dels vianants, sobretot en els dies en què hi ha partits de futbol. La zona del camp de futbol municipal de les Arenes veurà com durant els propers dies es realitzen treballs per millorar la seguretat viària de l'espai. L'Ajuntament de Terrassa, a través del Servei de Mobilitat, durà a terme aquest dijous diferents obres al carrer de l'Ordal. Aquest és el que recull el trànsit de sortida després dels partits en aquest equipament esportiu. Amb l'objectiu de reduir la velocitat i protegir els vianants, es realitzaran intervencions com la creació de 7 places d'estacionament en semibateria a la vorera dreta, segons el sentit de circulació. Aquesta actuació permetrà millorar l'estacionament de la zona, a més de tenir un efecte de pacificació del trànsit. A més, es delimitarà un espai com a aparcament de bicicletes, que ocuparà aproximadament la meitat de l'amplada de la calçada. Aquest espai disposarà de balisses reflectants per a millorar-ne la visibilitat. A la mateixa alçada d'aquest nou aparcament es construirà una banda reductora de velocitat. Per últim, es senyalitzarà un nou pas de vianants a la confluència del carrer d'Amposta. Noves illetes abans i després del pas impediran estacionar vehicles a prop del pas de vianants. El Consorci per la Normalització Lingüística de Terrassa i Rubí estrena nova seu. El centre s'ha traslladat del carrer Sant Quirze al Vapor Universitari, un nou espai més gran que permet fer les classes en millors condicions que a l'anterior local. Des d'aquest dilluns, la seu del Consorci per la Normalització Lingüística ja no és al carrer Sant Quirze. Estrena nova seu al Vapor Universitari. El canvi d'ubicació de les aules i despatxos ja estava programat des de feia mesos, però no ha estat fins la setmana passada que no es va començar el trasllat de tot el mobiliari i material. D'aquesta manera, el Consorci deixa un edifici que se li havia quedat petit i arriba a un espai més ben condicionat per donar els cursos de català en unes millors condicions. L'antiga seu, ja podem dir, de fet, s'està ultimant el trasllat, tenia ja començava a tenir problemes d'espai, d'estructura, d'accessibilitat, també era una millora doncs, que teníem molt present, i el Vapor, a part de solucionar-nos aquests problemes d'accessibilitat i d'espai, el que fa també és centralitzar-nos més el servei, en el sentit de que hi ha major espai d'aules, que això també és major comoditat pels alumnes, pels assistents dels cursos. El trasllat al Vapor Gran no comportarà un augment de l'oferta de places per fer cursos de català, depèn més aviat d'un pressupost que els últims anys ha minvat. Però no obstant, hem de dir això, no? que bé, la normalització es va implementant, no solament amb els cursos, amb convenis amb comerços, amb convenis amb institucions, de manera doncs, que també a través d'una sponsorització, com és el cas de Mina Pública d'Aigües de Terrassa i d'altres que estem treballant, també es patrocinin cursos en aquest sentit per anar eixamplant aquesta oferta. El Consorci per la Normalització Lingüística està gestionat per la Generalitat i l'Ajuntament. Ha desenvolupat un paper important en la normalització del català i a l'onada migratòria que va viure el país a finals dels 90 i a principis dels 2000. Les seves classes també arriben a les empreses. Durant el 2013 va formar 108 treballadors. Continuem parlant de temes relacionats amb l'ensenyament perquè la matrícula per als cursos d'estiu de l'Escola Oficial d'Idiomes comença aquest dilluns. S'oferten 450 places, 22 grups d'uns 20 alumnes per estudiar anglès, francès, alemany, àrab i italià. Des del centre aconsellen apuntar-s'hi els primers dies perquè alguns grups
s'omplen ràpidament. El 19 de maig comença el termini per matricular-se als cursos intensius d'estiu a l'Escola Oficial d'Idiomes de Terrassa. L'horari per apuntar-s'hi serà de dilluns a dijous de 11:15 a 14:00 i de 16:45 a 8:00 de la tarda, divendres només al matí. Els responsables aconsellen anar els primers dies perquè en altres convocatòries alguns grups, sobretot d'anglès, s'han omplert ràpidament. S'oferten 450 places, 22 grups d'uns 20 alumnes cadascun, d'anglès, francès, alemany, àrab i italià. Del total, 15 grups són d'anglès. Les proves de nivell d'aquest idioma a partir de segon d'anglès es faran dimarts 27 i dimecres 28 de maig a les 6 de la tarda i dijous 29 a les 11 del matí. Com que els intensius d'anglès equivalen a 4 mesos d'un curs regular aquest any i com a novetat, les classes d'estiu d'aquest idioma es divideixen en A i B per a nivell inicial i nivell avançat de cada curs des de primer fins a cinquè. Això agilitzarà de cara al curs vinent. Quan vingui un alumne que ja té aprovat la primera part del primer, per exemple, ja no li caldrà tornar a fer la prova de nivell. Ja directament passarà al B. Cadascú ja sabrà quin nivell li pertoca, perquè fins ara tothom ha de fer el test de nivell. Les classes de tots els idiomes s'impartiran del 30 de juny al 25 de juliol, de dilluns a divendres, de 11:45 a 14:45. El curs costa 338 €.80. Per matricular-s'hi cal tenir 16 anys com a mínim o complir-los durant el 2014. L'Hospital Mútua de Terrassa organitza des d'aquest dimecres i fins divendres, 16 de maig, la 30a reunió de la Societat Catalana de Nefrologia. Es tracta d'unes jornades que se celebren anualment, comptant amb la participació de 130 professionals procedents dels serveis de nefrologia de tots els hospitals catalans. Durant les jornades es fan un seguit de taules rodones, presentacions i exposicions de pòsters que permeten el debat i la discussió entre tots els assistents, centrats en temes com la diàlisi, nefropatia i embaràs, controvèrsies en l'ús del ferro, aspectes clínics, trasplantaments, dietètica, nous fàrmacs i ronyó. Aprofitant les jornades aquest mateix dijous, es realitza l'Assemblea General Ordinària de la Societat Catalana de Nefrologia. Un dels pilars del Pla de Salut. Oberta la convocatòria pel 18è Premi Joves per Terrassa, organitzat pel Rotary Club Terrassa, i poden participar joves d'entre 15 i 26 anys. El 17 de juny, el jurat farà públic el veredicte i entregarà el premi, dotat amb un import de 3.000 euros. Rotary Club de Terrassa, amb el suport del Cort Inglés, ha convocat el 18è Premi Joves per Terrassa, adreçat a grups de joves entre 15 i 26 anys que desenvolupin les seves activitats principalment a Terrassa o al seu entorn. Un jurat, constituït per membres de la Junta Directiva de l'entitat, valorarà tant una trajectòria al llarg d'un període de temps com un fet puntual d'especial significació sempre que es tracti d'actuacions desinteressades al servei de la comunitat. La data límit que tenen els participants, que poden ser proposats per qualsevol institució vinculada amb el món juvenil, és el 31 de maig. Fins aquest dia es poden fer arribar les candidatures via correu electrònic. El 17 de juny el jurat farà públic el veredicte i entregarà el premi. Una dotació en metàl·lic d'un import màxim de 3.000 euros. Moment ara per repassar les notícies relacionades amb la campanya electoral de les eleccions europees que es faran el proper diumenge 25 de maig. El PSC reivindica la importància de les eleccions europees i fa una crida a la participació el proper 25 de maig. Membres de la Federació del PSC Vallès Oest han defensat en un acte a Terrassa que Europa es fa des dels municipis i que no es pot obviar el seu paper. Els socialistes alerten de la desigualtat existent i reclamen el vot per la seva formació per derrotar les polítiques de dretes i recuperar els drets socials. Les esquerres hem de guanyar aquesta contesa electoral per començar a canviar aquesta Europa, començar a canviar el nostre país, perquè ara ja sí que ja és una necessitat i no podem sobreviure més amb aquesta tensió i amb aquesta que alguns es recuperin i altres no. De la crisi n'hem de sortir tots. Reclamen una redefinició de la política europea i un canvi de rumb que permeti gestionar la crisi d'una altra manera i acabi amb l'austeritat. I el que proposem als socialistes és un gran pacte social europeu com a model perquè la societat del benestar pugui tenir continuïtat.
Fins ara ens l'hem estat carregant, i ens l'hem estat carregant com a estat partícip de la Unió Europea i, per tant, hem d'aturar això. En aquest sentit, proposen que la Unió Europea obligui els estats membres a fer una inversió mínima del 6% en educació per garantir la igualtat d'oportunitats i afavorir el creixement econòmic. Atura les retallades en educació i revertir-les destinant un 6% del PIB de cada estat membre de la Unió Europea a inversions. Actualment, Catalunya està per sota del 3% i es xifra la tisorada en aquesta qüestió per sobre del 20%. Iniciativa per Catalunya vers Esquerra Unida i Alternativa es presenta a les eleccions europees apostant per una educació pública de qualitat i d'accés universal, des de les escoles bressol fins a l'etapa adulta, gestionada des dels centres de forma transparent i democràtica, retornant la veu a les famílies, als consells escolars, silenciada per la LOMCE. Només d'aquesta manera els resultats educatius de l'alumnat millorarien i se situarien en la mitjana europea, diuen. Nosaltres des de la coalició el que defensem és una educació com un projecte social, no només a l'ensenyament, no només al dret a tenir coneixement, sinó també entendre els nostres sistemes educatius com una manera de construir socialment aquesta Unió Europea. Per aconseguir-ho, Iniciativa vol un sistema educatiu laic i proposa una Carta Europea del Dret a l'Educació al llarg de la vida. També demana que l'escolarització es perllongui fins als 18 anys amb un sistema mix que combini estudis i feina amb estades, empreses i especialitzacions com fan a altres països europeus. Pel que fa a les beques Erasmus, es proposa incrementar el 50% del pressupost de joventut per finançar-les, entre altres coses. Es construïa una escola. El que ha fet la consellera Rigau és revertir tot això, no només no saturar. Quanta desigualtat pot suportar la democràcia? És la pregunta que es fa al coordinador nacional d'Iniciativa per Catalunya Verds, Joan Herrera, en el seu darrer llibre que ha presentat aquest dimecres a la llibreria Bacus. Herrera fa una anàlisi de la situació actual que, malgrat estar en una democràcia consolidada, genera cada cop més desigualtats a la societat, que diu posen en perill la pròpia democràcia. La sortida és complexa. Qui expliqui que hi ha una sortida fàcil menteix. Però crec que hi ha una sortida, la redistribució de la riquesa del treball. La democràcia econòmica fent que les decisions que es prenen no es prenen en funció de l'interès d'una elèctrica o d'un gran banc, després que hagin rescatat els bancs i abandonat la gent. I sobretot la necessitat de construir un front ampli, un front d'esquerres, però encara més bàsic, un front democràtic, però cal recuperar la política perquè quan qui ens vol arrebatar tot prenen les regnes de la política serveix per desmantellar-ho tot, la reforma laboral, la reforma del sistema de pensions, la llei de seguretat ciutadana. Jo crec que hem de caminar cap a una gran família política europea diferent, que la socialdemocràcia ja no serveix perquè no està complint la funció històrica. Ep, i no és una qüestió del PSC o del PSOE. És el pacte entre els socialistes i la Merkel a Alemanya o el gir cap a la dreta del govern francès. Davant de totes aquestes desigualtats, Joan Herrera demana que el dia 25 es votin forces democràtiques. No anar a votar, diu, suposa el triomf de la banca i del poder. Repassem ara l'actualitat esportiva, com cada dia, amb Joan Gutiérrez. Molt bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Avui comencem parlant de waterpolo, sí, de l'equip masculí de natació, que està amb aquesta eliminatòria, amb el primer partit, no? Sí, ahir ho deixàvem a l'informatiu amb aquest tanteig provisional, anàvem perdent per 8-3, finalment es va consumar aquesta derrota del conjunt agarenc davant d'un equip que és, evidentment, imbatible. I és que el Club Natació Terrassa ha perdut aquest primer partit de la final pel títol de Lliga de la Divisió d'Honor Masculina de Waterpolo. El totpoderós Atleti Barceloneta s'ha imposat per 10-7 dissabte de nou a la piscina de Sant Sebastià, segon partit de l'eliminatòria. El Club Natació Terrassa no ha pogut donar la sorpresa en el primer partit de la final del play-off pel títol de Lliga davant l'Atlètic Barceloneta. Aquest dimecres ha perdut per 10-7. Un parcial de 3-0 d'inici dels de Xus Martín, amb un inspirat Felipe Perrone, ha condicionat l'enfrontament. Els de Dani Nart, però, han reaccionat bé i dos gols d'Ivan Gallego han col·locat el 3-2 al final del primer quart. Ha estat en el segon, quan les opcions de victòria dels agarencs s'han esvaït, amb 4 dianes més dels mariners per cap del natació. 5 gols de desavantatge al descans era un obstacle difícil de salvar.
Els terrassencs han estat millor a la represa i han arribat a reduir la distància fins al 8-5 del tercer quart, però insuficient per capgirar la situació en els últims 8 minuts. L'Atlètic Barceloneta ha sabut gestionar molt bé el seu avantatge. Crec que una mica és el que es preveia, no? El Barceloneta té un punt d'intensitat molt elevat, ha solucionat el partit en els contracops, i nosaltres el que preveiem, bueno, és que si fallàvem en atac, doncs havíem de ser molt rigorosos i molt de treball col·lectiu per defensar aquests contracops del Barceloneta. No només sortia amb claretat al contraatac, sinó que a més tenia bones finalitzacions. Dissabte, també a la piscina de Sant Sebastià, segon partit de l'eliminatòria. El Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac acollirà el pròxim mes d'octubre una prova atlètica que servirà per competir i alhora conèixer aquest entorn natural. Es diu Vallès Drag Race i s'ha presentat aquest dimecres a Barcelona. Aquest dimecres s'ha presentat al Museu Melcior Colet de Barcelona la primera edició de la Vallès Drag Race amb l'objectiu de convertir-se en un referent de les curses de muntanya. La prova tindrà lloc el 4 i 5 d'octubre al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac. Neix com un doble esdeveniment que combinarà la cursa trail running de 65 km amb una altra de BTT de 100. Els participants, però, tenen l'opció de triar només una de les dues modalitats. El Vallès Drag Race, però, pretén també promocionar a l'exterior la imatge del Vallès i la del Parc Natural. Passa una cosa molt curiosa amb el Parc de Sant Llorenç del Munt i Serra l'Obac, que és que hi ha uns punts clau que tothom coneix i va parar allà, no? I el parc realment és molt extens. Llavors, el que hem pretès amb el disseny dels recorreguts és que la gent coneixi més la part que no és tan freqüentada, no? I que és igual de maca que pot ser la Mola o pot ser l'Obac. Vale? Llavors, l'objectiu és que a través d'aquests recorreguts quedin, a part del dia de cursa, perquè la gent els pugui fer servir per conèixer el parc, per descobrir el parc d'una altra manera. L'esport és una de les millors maneres de poder mostrar i ensenyar el nostre territori. Crec que aquí el Consorci del Vallès Occidental ha fet una gran aposta per una gran prova, la veritat és aquesta. Terrassa serà el punt de sortida i arribada de la cursa, així com la ubicació del village. El preu de la inscripció va dels 30 fins als 60 euros en funció del tipus de cursa i la data. Les persones que es trobin en situació d'atur tindran una bonificació del 15%. L'objectiu és tancar les inscripcions en 1.500 participants, 750 per cursa. Un dels que ha confirmat la seva presència és el pilot de Moto2, Maverick Viñales, ja que el Parc Natural de Sant Llorenç és on entrena habitualment. Més coses, un cop més arriba a la nostra ciutat el millor bàsquet cadet que es pot veure en l'actualitat. Demà arrenca al pavelló de l'Esfèric la 22a edició del Ciutat de Terrassa, un torneig que servirà com a banc de proves pel Campionat d'Espanya de la categoria. El pavelló de la Sagrada Família torna a ser l'escenari del millor bàsquet cadet del calendari nacional, amb la 22a edició del torneig Ciutat de Terrassa que organitza l'Esfèric. La competició arrenca aquest divendres a la tarda i s'allargarà fins diumenge. La gran absència és, sens dubte, el Real Madrid, que ha declinat la seva participació, segons ha informat l'entitat agarenca, per la vinculació dels seus jugadors cadets amb equips de les categories superiors del Club Blanc. Tot i això, el Ciutat de Terrassa presenta un cartell de molta qualitat. El grup A el formen l'actual campió del torneig, el Futbol Club Barcelona, el CAI Saragossa, el Mataró i l'Esfèric. En el B hi ha el Joventut de Badalona, l'Estudiantes, el Cornellà i l'Hospitalet. El primer classificat de cada grup accedirà a la final, que tindrà lloc el diumenge a les 5 de la tarda. Abans, però, hi haurà el tradicional concurs de triples i esmaixades. Així doncs, la competició tornarà a ser un banc de proves per a aquests equips, ja que molts d'ells participaran una setmana després en el Campionat d'Espanya Cadet, que tindrà lloc precisament a Saragossa. El pressupost del torneig és de 8.000 euros, un 40% menys respecte a la passada edició. Unes xifres, però, que no garanteixen la seva continuïtat, en paraules del seu president, Manel Casas. Doncs imatges d'aquest torneig de l'Esfèric que arrenca demà a partir de 4:45 de la tarda, Laura. Ja ens informaràs sí, demà. Sí, a partir de dilluns. Demà veurem algunes imatges i dilluns ja ampliarem com ha anat aquest torneig. Molt bé, gràcies, Joan. Vinga, adéu. Bona nit. Doncs aquí posem punt i final a l'informatiu. Més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter de Canal Terrassa Vallès. Gràcies per ser-hi amb nosaltres una nit més. Fins demà, que vagi bé.